Fem ara una volta per les noves propostes artístiques que ens porta aquest desembre. Comencem a l'Hospitalet de Llobregat, on l'equip de la Galeria Alegria s'ha instal·lat en un nou espai després de deixar Madrid. A l'Hospitalet també hi té el seu estudi l'artista Víctor Jaenada, que ens ha ensenyat com treballa. El procés de creació de Víctor Jaenada té aires de ritual i és molt instintiu. Amb el foc, que sovint utilitza, deixa que sorgeixin formes inesperades als quadres. L'estudi que té a l'Hospitalet de Llobregat és el seu refugi, el lloc on les seves inquietuds artístiques exploten en forma d'escultura, instal·lació o pintura. Sempre estic rumiant. Creo que era el Man Ray que lo decía, que es como el tiro al arco. Que dius, un moment molt lent, no, de concentración, y luego un instante muy, muy rápido de ejecución. Es un poco, yo trabajo así. Pinta com s'expressa, franc i directe, amb el flamenc com a banda sonora vital i artística. Ahora sí que estoy metido como en el flamenco, intentando poner en diálogo mis procesos creativos y los de los cantadores de flamenco. Ellos también son muy directos, lo trascendente también lo tocan mucho, yo también, lo poético también. Ara ha marcat la pell dels nous quadres amb pensaments que han acabat esdevenint poemes, que han sortit a raig mentre pintava. És una sèrie d'obres feta just després del confinament que aquests dies exposa el galerista Carles Tatxer.